primer, responsable, o intentem que sigui el màxim de responsable possible. Segon, sostenible, mediambientalment, però també amb el que no és mediambientalment, és a dir, socialment sostenible, laboralment sostenible. I tercer, innovadora. Quan nosaltres diem que som molt sostenibles i que intentem ser els més sostenibles, ens referim a que intentem que tot l'abastiment energètic que tenim sigui 100% renovable, i aquí està la clau. Nosaltres tenim una capacitat productiva de 50.000 tones perquè ens fem una idea, un consum energètic equivalent al consum del nucli urbà de la ciutat de Girona. Per tant, quan diem que consumeix molta energia fabricar paper, realment vol dir que consumeix molta energia. El que fem és consumir electricitat 100% renovable, la que comprem a la xarxa i la autogenerem amb autoconsum, parcial i parcial. Consumim també vapor que és procedent d'un residu d'una tercera activitat, que és la cogeneració, i consumim vapor procedent de la biomassa. Un dels descobriments és que els productes de doble capa consumeixen molta més energia que els d'una capa. Aleshores, nosaltres vam desenvolupar una tecnologia que consisteix en poder fer paper d'una capa que tingui unes prestacions, una absorció, un tacte, un gruix, similar o equivalent al de dues capes. Realment el mercat considerava que era molt estrambòtic posar paper de vàter dins una capsa com de cereals, no? En els últims dos anys jo crec que s'ha entès que això, a banda doncs, de que canvies un material no reciclable per un que sigui reciclable, doncs, té uns avantatges logístics molt importants, perquè és molt apilable, per tant, utilitzes menys camions per transportar el mateix. Som l'únic fabricant de tissú que té la certificació B Corp. Que hem descobert que fins a un 80% de la nostra despesa és de proveïdors d'un radi de 50 quilòmetres. Ja hem superat una mica la fase de descarbonitzar el que és la nostra operativa i ara ens fixem un repte una mica més enllà, que és descarbonitzar el cicle de vida dels productes. Des d'utilitzar la nostra força de compra per exigir als proveïdors, en els casos que puguem, que ens donin productes descarbonitzats, i en els casos on no es pot, perquè nosaltres som un petit client sobre un monstre de proveïdor, com a mínim diagnosticar, vol dir posar una xifra, i compensar les emissions que genera aquest producte.